màquines. Com funcionen les màquines? Diu que les màquines necessiten energia per a funcionar, com per exemple la força humana, l'energia elèctrica o l'energia en combustible, gasoil, gas, gasolina. Anem a veure alguns tipus d'aliments per a les màquines. Diu el balancí es mou per la força humana. El carro amb rodes que transporta la motxilla es mou per la força humana també. La roda del molí es mou per la força de l'aigua del riu. Els llums necessiten electricitat per a poder enllumenar. I l'eixugacabells necessita electricitat per a poder funcionar. I així n'hi ha alguns exemples que necessiten diferents tipus d'energia. Com hem dit abans, la força humana. Per a utilitzar el martell necessitarem utilitzar la nostra força humana. Per a dur una carretilla, el mateix. Per a que funcione un ordinador necessitarem l'energia elèctrica o l'electricitat. Per a que es manegen diferents transports necessitarem gasolina, gasoil o gas. Anem a encerclar les màquines que només funcionen amb la força humana. Fàcil, veritat? El cotxe necessita o bé energia elèctrica o bé necessitarà gasolina. La grapaora sí que necessitarà la nostra força per a que funcione. El ventall també necessitarà la nostra força per a que funcione. La bici no és elèctrica, no du motor, necessita de les nostres cames per a que es puga manejar. I el rastrell també necessita de la nostra força per a poder utilitzar-lo. Diu, observa les imatges i respon. Com s'anomenen aquests tipus de màquines? Escriu-ho. Pues això mira, una iogurtera. Últimament estic fent jo iogurts també a casa. Diu, pista, el seu nom comença igual que l'energia que utilitzen per a funcionar. O sigui, que utilitzen l'energia elèctrica, però són electrodomèstics. Ho sabíeu? Uau, quina paraula més llarga! Electrodomèstics. Això és una do, domèstics, perquè són de la casa, del domus, casa. Ara anomena i encerclen dues que hi ha en ta casa. Pues mireu, en ma casa tenim una iogurtera i cada vegada estan més bons perquè li posem més coses diferents. I, per exemple, també tenim una nevera. Això és una cafetera, però aquest tipus de cafetera jo no la tinc. Tinc una de tota la vida, la italiana. Val. Continuem contestant això, per ara és superfàcil. Diu, escriu els noms d'aquestes màquines. On correspon si utilitzen l'electricitat o utilitzen l'energia dels combustibles. Bé, doncs això també és molt fàcil. Això és una aspiradora. Aspiradora. No me cap.
És que he posat una aspiradora i he posat doble R. Anem a tornar a començar. Vinga. Aspirar. Doncs mira, vaig a posar un aspirador. Val? I això és una torradora. Toma ja. Per a fer torrades. Ja. A veure com així la lletra. Molt bé. Totes aquestes dos utilitzen electricitat, però aquests transports utilitzen combustibles de gasoil o gasolina. Això és un tractor. I això és una furgona. O un furgó, me dona igual. O vehicle, podeu posar moltes coses. Val. Diu, observa les imatges i respon. Que xuli! Quina font d'energia utilitzen aquests fanals? Doncs ara vos ho dic. Mireu, vegeu això d'ací que duen aquests fanals ahí? Veritat que jo crec que ho he vist una vegada soles en un lloc, no me'n recordo on. Però això són plaques solars. Ja ho estic dient amb la mateixa paraula. Plaques solars reben energia molt bé del sol i l'emmagatzenen ahí. Vegeu ahí? Ahí estan les bateries. I en aquestes bateries que emmagatzenen l'electricitat, per la nit encenen els fanals. Que xuli, Elles mateixes són energies sostenibles, se'n recordeu? Diu, per què és millor que les màquines usen aquest tipus d'energia? Pinta i tria. Diu, perquè no gasta ni danya molt o poc el medi ambient. No gasta ni danya molt el medi ambient. Aleshores un poquet sabeu per què? Perquè per la nit, pobrets animalets, també volen dormir. Necessiten que els fanals estiguen també dormint. Diu, a quin carrer de la teua localitat posaries aquests fanals? Resposta oberta. Vaig a dir-vos la meva resposta. Jo ho posaria per tot arreu, per totes bandes, que no faltara ni un fanal que no fora amb energia elèctrica. Fins i tot, imagineu-vos, els semàfors, també energia elèctrica. Per favor, tenim un muntó de sol. Així que podríem fer una proposta al senyor alcalde per a que posara tots els fanals i totes les coses que poguera, per favor, amb energia solar. I això és tot. Besitos.